Tiana, província de Barcelona, comarca Maresme. Població 8.945 habitants. Destacat. A cavall entre el Maresme, el Vallès i la ciutat de Barcelona, Tiana és un poble costerut embolcallat per les suaus ondulacions de les muntanyes que l'envolten i que adopten el símil de les vores d'una mitològica petxina que protegeix la vila dels vents del nord. Passejant-hi, descobrim racons íntims i plens d'història, com el jardí Lola Anglada, o sorprenents i captivadors com l'observatori astronòmic des d'on les nits estrellades ens regalen imatges excepcionals de l'univers. I on podem obtenir tota la informació i rutes per endinsar-nos al Parc de la Serralada de Marina. Imprescindibles. Visitar la cartoixa de Santa Maria de Montalegre. Participar en l'Aplec de l'Alegria. Passejar pel Parc del Tramvia. Gaudir de la música de l'estiu, jazz. Festa Major a mitjans de setembre.